continuació us presentarem al nostre institut Enric Borràs. Us explicarem l'any que es va crear, Per què es diu Enric Borràs? Quins estudis imparteixen? nombre dels professors, nombre d'alumnes, Nacionalitats? I llengües que es parlen a l'institut. L'institut es va crear a l'any 1992 aprofitant les instal·lacions de l'escola Enric Borràs, situada a Can Ruti. Des del curs 97-98, gràcies a mobilització, està activada a la veïnat. Està situada en el barri Salut de la Badalona. L'institut pren el nom d'Enric Borràs com a homenatge a l'actor que va néixer a 1863 a Badalona. Va ser un actor de teatre considerat mític dins de la seva generació. El personatge emblemàtic va ser Manaldic de Terra Baixa d'Àngel Guimarà. A l'institut s'imparteixen els estudis seguents: primer de l'ESO, segon de l'ESO, tercer de l'ESO i quart de l'ESO. Batxillerat, batxillerat científic, batxillerat tecnològic, batxillerat humanístic i batxillerat social. Grau mitjà, estètica i bellesa i peluqueria. Grau superior d'estètica. PFI, agilitat en imatge personal, perruqueria i estètica. A l'institut treballen 92 persones. hi ha dos conserges, 84 són docents. hi ha dues secretàries, 3 persones de neteja i una de manteniment. En aquest institut tenim estudiants que provenen de molts llocs diferents. També podrem sentir moltes llengües. Però atenció!